La xerrada d'avui tracta del que veieu aquí, les pensions i l'estat del benestar en la Catalunya independent. El ponent es diu Lluís Bonet Coll, és pèrit industrial, té la titulació de MBA en Direcció i Administració d'Empreses per ESADE, ha estat gerent de dues empreses, una de productes siderúrgics i una altra de productes químics, durant quasi 34 anys. És membre de la Comissió d'Economia de l'entitat independentista Sobirania i Justícia. Per tant, una persona que domina el tema. Jo, si vull seure... En primer lloc, agrair que m'hagin convidat per poder compartir aquesta estona amb vostès i agrair-los l'assistència, això en primer lloc. El tema d'avui, doncs, l'actualitat rabiosa fa que sigui un tema central sobre el que s'hi plantegen incògnites i molta gent, doncs, es fa moltes preguntes. Jo els vull dir que penso fer el següent. Que penso exposar el tema, procuraré dir el més essencial. No diré algunes coses que les entenc com a no tan fonamentals, perquè moltes vegades un arriba més cap a les branques petites i no cap al tronc de l'arbre. Jo procuraré moure'm en el tronc de l'arbre. I si algun punt vostès volen que hi aprofundim, després tindrem un diàleg. Procuraré ser, no diré excessiva, ni massa llarg ni massa curt, per donar temps precisament a que es puguin fer preguntes. Perquè m'he trobat més d'una vegada que quan acabes una trobada com la d'avui, saps de persones que diuen sí, però no han parlat ni d'això, ni d'allò, ni de patatim, ni de patatam. I llavors dius, i per què no m'ho preguntaves? Perquè haguéssim pogut parlar. Llavors ja dic, potser moltes vegades no m'ha preguntat perquè no he tingut temps. Llavors donarem temps per poder parlar de tot això. Hi ha una realitat que estem vivint aquests dies, clarament. Quan nosaltres érem criatures, i aquí veig persones que tenim ja una edat, doncs quan es volien espantar ens deien, nen, si no et portes bé, portaré el quarto fosc. Perquè el quarto fosc feia por, la por al desconegut. Ara, quan s'acabava la por, podies trobar l'interruptor i encenies la llum. O quan trobaves el porticó i obries la porta i entrava la llum de l'exterior. S'havia acabat la por completament. Les trobades com la d'avui, que pretenem és obrir l'interruptor, que s'encengui la llum, que els dubtes es vagin esvaint i que es vagin esvaint en base a criteris objectius. No hi ha res més objectiu que quantificar els fenòmens, disposar de dades, d'allò que no se sap prou bé dir-ho, o dir, aquesta xifra és de tant. I a vegades diuen, oh, ell diu que no, que és de tant o és de quant, es discuteixen. Diuen, és de tant i tant. Si l'interval no és massa gran, no passa res, moltes vegades. Per tant, parlarem amb xifres, però procuraré donar-los poques xifres. Per què? Perquè si no ens perdem, ho tinc comprovat, tampoc projectaré diapositives, perquè quan projectes quadres aquí, o a qualsevol pantalla, com que ja tenim una edat, no les veiem. I llavors resulta que malament. Prefereixo més explicar-los els conceptes, i llavors esvair els dubtes. Fins aquí aquesta primera exposició. Hi ha un tema que s'ha de deixar molt clar d'entrada, i és com funciona, a la realitat, el tema de pensions. El tema de pensions a Espanya funciona per un mètode que es diu el mètode de repartiment. És un mètode que és el contrari d'un altre, que és el de capitalització. Anem al de repartiment. El de capitalització
ja sabem tots el que és. És aquell que cada mes posa 100 euros en una compte d'estalvi i el dia que es jubila es troba amb uns diners. Ja està. Això és el mètode de capitalització. Allò va en un teu, tens allà, s'ha acabat la història. L'únic que has de procurar és que no s'ensorri el banc, perquè si no t'ha volat. Això va passar als Estats Units el 2008, Cuidado. Això va passar. És una cosa que fas a 30 i pico d'anys moltes vegades, no saps què pot passar en 30 i pico d'anys, Val, això sigui dit. Bé, el mètode de repartiment funciona de la següent manera. La gent que treballa produeix uns ingressos, que són les cotitzacions, que s'ingressen a dins d'una entitat que es diu la Seguretat Social. La Tesoreria General de la Seguretat Social. Això són les entrades que entren en aquest organisme. I d'aquests diners que acaben d'entrar, d'aquests i no de caps altres, al cap de 15 dies es paguen les pensions. 15 dies o un mes. Si no n'entren, malament. I si n'entren més, que no pas en surten, doncs queden allà. I queden en un lloc que es diu el fons de reserva. Explicareu què és el fons de reserva? És allò que a Espanya s'ha dit tant la hutxa de les pensiones. Això va començar a funcionar l'1 de gener de l'any 2000, perquè antigament, això ho diré ràpid, la sanitat i la seguretat social estaven juntes. I va ser el ministre Ernest Lluch que va fer unes modificacions que van entrar en vigor el 1 de gener de l'any 2000. De manera que a partir d'aquella data es comença a crear el fons de reserva de la seguretat social. No sé si m'explico. Si no hi ha alguna cosa clar, fan així. Ja em poden interrompre, no tinc cap problema. Ho agrairé, a més. No m'ho digui ni no s'entengui. Ho demano, per favor. Llavors, què passa aquí? En aquella època hi havia més ingressos que no pas despeses. S'ingressava més que no pas es pagava. I fins ara fa poc resulta que d'una mica més, mica menys, però resulta que aquests ingressos encara eren superiors. I es van arribar a acumular 68.000 milions d'euros. Això dit així sembla una xifra molt gran, però no era cap bestiesa. No ho era. Bé, però què ha passat? Que en els últims anys resulta que s'ha ingressat menys del que ha sortit. I llavors això s'ha anat reduint i avui està a poc a l'entorn dels 40.000 milions, 39.600, no sé quant. Diguem, 68 contra 40, número 12. A partir d'aquí, què passa? Carai, escolta, que això se'ns acaba, no podrem pagar les pensions. Fals totalment. Fals totalment. Això no és veritat. Bé. Hem parlat, per tant, de el que és el flux de cotitzacions i de pensions i després hem parlat del que és el fons de reserva, aquest que hem dit. Molt bé. Quins fenòmens hi ha de base dins l'economia que, teòricament, fan perillar les pensions? Això és un fenomen que es produeix a tota Europa. I no se n'escapa ningú. Per exemple, l'esperança de vida de les persones s'allarga. Abans, fa uns anys, una persona es jubilava als 65 anys i normalment, 77, 78, doncs, moria. Deixava de cobrar. Aquesta esperança de vida s'ha allargat notablement. Esclar, a mi s'arribem als 80 i pocs. Quasi bé que s'ha doblat i aviat. Això és una influència molt gran. Segona cosa molt important. La tecnologia. Tots els que tenim una edat sabem que antigament, recordem quan érem nanos, el sector agrícola, quan venia la sega del blat, quantitat de gent que estava treballant en el camp, traia allà jornades de sol a sol, veritat, segant el blat. Igualment, hi ha una màquina, que és una cosetxadora, que s'hi posa unes hores i fa més feina que tots aquells junts. Fa el pla. Esclar, tot això. Les fàbriques.
SEAT, i aquí tenim a prop Martorell, SEAT fa uns anys fabricava per diàlogo 100 cotxes al dia i tenia 4.000 persones per diàlogo. Avui en dia fabrica més cotxes i també no hi ha. En lloc d'haver gent allà collant femelles i tal, ara hi ha un braç automàtic que surt regulat i colla allò i ho deixa perfectament bé. I després tenim un altre factor, però això és que això passa tot arreu, passa a Alemanya, a Holanda, a Bèlgica, tot arreu, perquè la tecnologia és un fenomen universal. I l'altre és la natalitat. Resulta que a les societats occidentals envellim, o sigui, cada vegada hi ha menys, l'índex de natalitat és més baix i en canvi tenim una quantitat de persones que s'acosten a l'edat de jubilació que fa que el promís d'edat sigui més alt. Aquests fenòmens són generals de tothom. Aquests no són particulars ni d'Espanya, ni de Catalunya, ni de ningú. Són fenòmens de tipus general. Què passa també? Que les noves tecnologies creen també nous camps en els que es pot treballar, però és evident que la quantitat de llocs de treball que generen és, no compensa les pèrdues de llocs de treball que s'han eliminat precisament per la millora tecnològica global. El que sí són, són persones d'un nivell tecnològic alt, més ben retribuïdes, i que tenen una formació en tots els àmbits, des de la biologia fins a l'enginyeria, on es vulgui. Aquesta és la realitat. Què és el realment important al final, quan tens tot això? L'important és que un país creï riquesa. Si nosaltres, ara posaré, ara somiaré truites, ara posaré a somiar. Imaginem per un moment que estiguéssim un país que tot el que necessitem és que hi és del cel. Mira tu, bé, no hem de treballar per res. No hi hauria cotitzacions perquè ningú treballaria i tindríem de tot. Doncs això no és, però el que sí és que ens ajuda la tecnologia i el món modern, ens ajuda a tenir productes, veritat, i a tenir i crear riquesa que d'altra forma oferim i per tant el que importa realment és que les tonelades de blat i les tonelades de cera i les de plàstics i les d'enciams i de tots els elements que ens calen, tot això es creï amb la quantitat suficient per poder atendre les necessitats d'un país i d'una col·lectivitat. I tota aquesta capacitat de crear riquesa, que no solament és de béns tangibles com pot ser el blat o com pot ser l'acer, sinó que també són molts intangibles, com és un bon servei de medicina, un bon servei de telefonia, la cultura en general, són intangibles moltes vegades. Tot això, hi ha una expressió que ens resumeix el valor de tot aquest valor creat durant un any en un país, que és el PIB famós. O sigui, quan diem el PIB, diem, i quants habitants hi ha aquí, en aquest país? Quanta gent s'ha de, al final, ha d'atendre aquest PIB? I llavors també el PIB per càpita. De manera que totes les consideracions, al final, es resumeixen en una paraula, PIB. Però això és tan habitual sentir a parlar del PIB que tots hem sentit a parlar del PIB. Bé, hem parlat, per tant, resumint, de la tècnica, de l'evolució de la productivitat, de la demografia, de l'esperança de vida. I avui en dia ens preguntem, bueno, davant d'aquesta situació, quines alternatives tenim per poder tirar endavant i per poder viure dignament i tot això? Llavors, venen els senyors financers de mentalitat liberal i et diuen, escolta, feu-se plans privats de pensions. Bueno, el que pugui ho faci, perquè si moltes vegades arriba a final de mes, digui-li que de mes ha d'estalviar per fer-se un pla privat de pensions. Però és una possibilitat. Hi ha països com Suïssa que fan una barreja, un mix, a base d'una part que és pública,
en el sentit de l'Estat central, és a dir, del govern central, hi ha una part que són dels territoris i una part que és privada. O sigui, en aquest sentit, una solució és aquesta. L'altra és la que ens diuen els senyors del Pacte de Toledo, que diuen, tindrem d'anar ajustant les pensions conforme passi els anys i com que les cotitzacions baixen, haurem d'adaptar. Ens estan dient això. Ens estan dient que tot dependrà de les cotitzacions. Bueno, ja els hi va bé els grans financers, això, perquè mira, escolta, faran pacte de pensions privats, eh? Però no sembla que sigui això. Vull dir, almenys... L'altra solució és endarrerir l'edat de jubilació, que es jubilin als 70 anys. Mata el perro, mata la ràbia, que diuen, eh? O sigui que ho allargarem, cosa que avui en dia s'arriba a unes edats superiors, amb l'augment de l'esperança de vida, que dius, home, potser sí, no són els treballs aquells que la persona quedava molt castigada. Bé, un element també pot ser allargar el tema del d'això. I després hi ha una altra cosa per mi, és la que realment respon a una visió econòmica i social de la socialdemocràcia, que és els impostos. No fa ni una setmana el màxim responsable de la Seguretat Social plantejava que algunes pensions contributives, o sigui, les que es financien amb cotitzacions, s'haurien d'absorbir a través d'impostos. I el senyor Montoro va contestar dient que s'ho plantejaven sèriament fer-ho. I Moreno parlava de dos tipus de pensions, les de viudetat i les d'orfanesa, és a dir, els orfes i les viudes. Cuidado, que això són 24.000 milions d'euros a l'any, o sigui, és una quantitat forta. És a dir, ja comencem a sentir a parlar de que ho pagarem amb impostos. Perquè, esclar, em faig una pregunta. És que les pensions no és una necessitat col·lectiva a nivell familiar. No solament del pensionista, sinó de les persones que viuen amb ells, els fills, moltes vegades, els nens. Igual com ho és l'ensenyament o ho és la sanitat. I llavors dius, estem parlant d'estat del benestar. Doncs Pere Cares de dir, escolta, deixeu-vos estar d'òrgans a les cotitzacions, paguem-ho tot amb impostos i s'acaba la història. Hi ha països que ho estan fent, Dinamarca, per exemple. Clar, els països com més avançats són, més tendeixen, i sobretot els nòrdics, a models propis de la socialdemocràcia. Llavors aquí ens trobem amb una qüestió, i és a dir, i Espanya com ho tenim per fer això? O com ho tenen per fer això? A Espanya ens trobem amb una qüestió. Si es fa un quadre comparatiu d'una colla de països, i jo els tinguin aquí, i els hi puc donar dades, respecte a aquest tema. I mires, per exemple, mires i dius, Àustria, què gasta el sector públic, no el sector privat, sector públic, què gasta l'educació? Doncs mirin, gasta l'any 2012 un 8,2% del seu PIB. Bèlgica, el 7,7. Dinamarca, el 8,4. Els danesos, molt socialdemòcrates. Suècia, el 7. Suïssa, el 2. País més capitalista. La mitjana és el 6,7. Catalunya gasta un 3,7. El mateix podríem dir, podria entrar en sanitat. La mitjana d'aquests països que els he dit és un 6,6 i a Catalunya tenim un 4,7. I en pensions, aquests països tenen una mitjana del 14,6% del PIB i nosaltres tenim un 9,2. De manera que en el conjunt de l'estat del benestar, i aquí no incluïm l'atur, senzillament
per fer un comparatiu amb el treball que va fer la Unió Europea, perquè això havia d'un treball publicat per Brussel·les, per Luxemburg, que ells tenen una mitjana del 27,9 i nosaltres el tenim del 17,6. Llavors, què t'està dient això? És que el sector públic gasta molt poc en necessitats col·lectives, comparativament amb gent que, a més, no es pot dir que siguin països molt més rics que nosaltres. Alguns sí, però la majoria no. El PIB per càpita, per exemple, que és el que ens mesura això, en aquell any, Àustria va ser de 33.200 euros, Bèlgica de 30.700, Catalunya va ser de 29.952. O sigui que no estem en diferència respecte a Catalunya gaire, gaire d'allò. Ara, què tenim? Tenim un problema. Nosaltres, els tipus impositius, és a dir, els percentatges aquells que paguem sobre les bases d'imposició, les bases imponibles, són alts, alguns. Per exemple, en l'IRPF són alts. Però tenim un problema molt greu. I és el frau. L'economia submergida. Si agafem treballs fets per entitats serioses, per exemple, pels mateixos inspectors d'Hisenda, el sindicat d'inspectors d'Hisenda, per exemple, la Confederació de Caixes d'Estalvis, de trista actualitat, bé, publicats en els últims temps, oscil·la entre el 20 i el 25% del PIB. El PIB d'Espanya és 1 milió de milions, que se'n diu 1 bilió. Per tant, tirant molt curt, l'economia submergida representa 200.000 milions d'euros. Fem una altra. Guardem aquesta xifra a la memòria. 200.000 milions d'euros, Ara anem a un altre tema. Quina és la pressió fiscal? La primera cosa que hem de dir és què és la pressió fiscal. Doncs mirin, és el següent. Si nosaltres agafem tot el que cobra l'Estat central, tot el que cobra la Generalitat, tot el que cobra tots els ajuntaments, que vol dir tot el sector públic del país, tots, aquesta xifra la sumem i la referim al PIB, Això és la pressió fiscal. Comptant també les cotitzacions, Cuidado, perquè, esclar, s'ha de comptar. Doncs nosaltres tenim una pressió fiscal a l'entorn del 35% del PIB, una tercera part, una mica més. Però és que resulta que en aquests països estan 8 punts per sobre de nosaltres. I en canvi els tipus no són superiors. Clar, els que paguen, paguen més, paguen per ells i pels que no paguen. Tenim un problema molt seriós d'evasió fiscal, però molt seriós, molt seriós. I tenim un altre problema molt sèrio, que és l'atur. Amb tot el que es pugui dir, polítiques de mà d'obra, això és un altre tema, que es pot parlar, evidentment. Però la realitat és que tenim un frau fiscal impressionant. I dic frau, no dic il·lusió. Hi ha una cosa, l'evasió fiscal, que és el frau, que és no complir la llei, i l'altre és buscar els racons de la llei per pagar menys. Això és l'il·lusió. Parlo del primer, no incloc l'il·lusió, que quedi clar això. Llavors, esclar, la primera cosa que jo li preguntaria al senyor Montoro, si pogués, és dir-li, escolti, hi ha una xifra que m'hauria de dir, senyor Montoro, a mi m'interessaria molt. Vostè, si ningú fes frau, quan ingressaria? M'hauria de dir la xifra, perquè en funció dels seus números ell podria calcular-ho. I quan ingressa? Ingresso tant i hauria d'ingressar tant. La diferència entre el que hauria d'ingressar i el que ingressa és el que se'n diu el gap fiscal. Miri, escolta, senyor Montoro, la primera cosa que vostè crec que ha de fer, és reduir aquest gap fiscal. I no li diré que ho faci per demà, però que en 4 o 5 anys passi vostè d'un 10, d'un 15, d'un 20%, que és del 20, com a mínim, passi a la meitat. Això ho heu fet a Suècia. Però, esclar, li preguntes quant és el frau fiscal, i el senyor Montoro et diu mucho. Com si el conseller d'Interior digués, escolti,
quants accidents ha tingut a la carretera aquest any, a la Nacional 340? I dius, ui, n'hi ha hagut molts. Escolti, quants en va tenir l'any passat? Tants. Bueno, i ara quants? No sé, molts. Escolti, anem per aquí. La primera cosa que s'ha de tenir és saber el gap fiscal quin és. I a partir d'aquí comencem a fer-ho. Però no tenen cap interès en dir-ho. Perquè si no, llavors sí, llavors agafen i diuen, s'han fet tantes inspeccions i s'han posat tant de multes. L'any següent et diuen, hem fet un 5% més d'inspeccions i hem posat un 10% més de multes. A mi no em demostra res, potser el que em fa pensar és que l'any aquest que ja no, que ha augmentat és perquè hi havia més frau. Ah, i de les multes que han posat no diu quantes s'han cobrat, perquè se'n cobra una misèria. O sigui que, vinc a dir, tenim un problema fiscal. Si Espanya, per un conjunt, no tingués aquest problema fiscal, no hi haurien ni retallades ni dèficit públic. O sigui, al final d'any sobrarien diners amb el nivell de despesa actual. Perquè, esclar, el 35%, i ara dic els 200.000 milions d'euros, són 70.000 milions d'euros. No sé si em segueixen. 200.000 milions. El 20%, doncs és el que estaria. Llavors fa el perdó, el 35. Són 70.000 milions. 70.000 milions és un 7% del PIB. I el dèficit és inferior, per tant, hi hauria superàvit i per tant no s'hauria de fer ni una retallada. Però esclar, aquí podríem entrar. És un capítol a part, veritat, que jo no hi entraré ara perquè correspon a una altra temàtica, però que ens afecta per què? Perquè al final les pensions, vulguis o no, i cal pensar que el model socialdemòcrata ens interessa més que el liberal, i és més adient amb el pensament europeu, acabarà dient una bona part, s'haurà de pagar impostos, que al final els impostos estan vinculats a la creació de riquesa. Perquè al final l'IVA, la riquesa que es crea, es consumeix. Els recursos que es fan a través de l'IRPF i després de l'impost de societats. Són els tres grans capítols que ingressa l'Estat, són aquestes tres. Bé. Després hi ha una qüestió que justifica tot això. I és que, esclar, tant els impostos com les cotitzacions són transferències, són diners que passen d'un costat a un altre i que són els diners que surten del sector privat, que són els particulars i les empreses, i van a parar en el sector públic. Per tant, a mi que li diguin cotitzacions o que li diguin el seu subcorda o que li diguin impostos, tant me fa. Són transferències que van del sector privat al sector públic i que, per tant, el sector públic no pot fer ús. Fa un parell o tres dies, el professor Mascolell va fer una manifestació clara dient que confirmant això, confirmant aquest tema. Però ara entraré en un punt que és molt fonamental. Al començar, com deia, que nosaltres utilitzem el mètode de repartiment. Nosaltres no tenim, per tant, un compte obert a la Seguretat Social que posa el nom de cada un de nosaltres i que es va anotant allà dintre i s'ho ha posat. No, això és la capitalització, ja ho hem dit. Llavors dius, bueno, escolta, si els meus diners que jo he pagat, resulta que quin dret tinc? Però sí, el dret és el següent, hi ha un pacte. A més, a nivell europeu és acceptat per una normativa internacional. Que l'Estat assumeix enfront dels ciutadans l'obligació que quan arribi l'edat de jubilació, la que sigui, la que diguin les lleis, li pagarà una pensió. Llavors, això és el que se diu, en termes una mica més tècnics, un passiu d'Estat. És una obligació que té l'Estat cap als seus ciutadans.
Recordi aquesta expressió, passiu d'estat, és una obligació que té l'estat, és un compromís contractual que l'estat té en cada un de nosaltres, perquè això sortirà després, jo els recordaré aquest tema. És realment important aquest factor, si no després no entendrem la cosa com va. Bé, estem veient altres coses que ja sabem tots, per exemple, que d'aquests impostos que paguem és això, les inversions de l'Estat a Catalunya són una misèria, però això ja no és d'avui. Es va fer el pacte és que es cotitzi en funció del percentatge de creació de riquesa, que és l'entorn del 20%, i es rebi d'acord amb el percentatge de població, que és el 16,5%. Bueno, la inversió pública és pressupostada, oscil·la a l'entorn del 10%, pressupostada, que després es porta a terme amb un 70-60, depèn dels anys. O sigui, és una descapitalització contínua. Què vol dir això? Carreteres, hospitals, trens, això és capital públic. Llavors, no tenim el corredor del Mediterrani, lògicament. Per què? Home, perquè han de fer el tren de gran velocitat per no portar ningú a Orense, o ja ho vulgui, no, no pots a Castelló. Aquesta és la realitat. Bé, i ens fem una pregunta. Una pregunta que jo me la faig. Diu, escolteu, ara estem en un moment que diu que potser serem independents. Bé, què passarà amb la meva pensió? Hauré de passar, en el millor dels casos, uns quants mesos que no cobraré la pensió. Aquesta pregunta ens la fem, Aquesta pregunta penso que se la fa tothom, Bé, doncs hi ha una cosa. Hi ha una cosa que se'n diu el repartiment d'actius i passius. Què vol dir això? Això vol dir el següent. Quan una parella es separa, una parella, és freqüent escoltar expressions com, mira, tu et quedes a la nevera, jo em quedaré a la tele i la hipoteca del banc la paguem a mitges i quan manquem el pis ja la liquidarem. Que això forma part de... Doncs mirin, la nevera i la tele són els actius, que és el que tenim. I el pagament de la hipoteca del banc són les obligacions, és el passiu, que és el que devem. Recorda que he dit que l'Estat té un deute amb nosaltres i és un passiu. Llavors, quan els estats es separen, es reparteixen el que hi ha allà. Les carreteres, els hospitals, els aeroports, els ports, tot el que hi ha. Hi ha una llarga tradició d'aquest tema que es va desenvolupar, bàsicament, durant el segle passat, amb l'emancipació de les colònies. Justament dimarts passat ens en parlaven. Llavors, esclar, les colònies deien, bueno, jo què passa, que ara li tinc que pagar aquest de la metròpoli, els senyors anglesos, els belgues, els espanyols, els hi hem de pagar tot això? No. I es va crear tota una jurisprudència i van arribar a crear, que ho va citar l'altre dia el conferenciant, el professor Soler-Sagrimé, que són els dos tractats de Viena. Hi ha dos tractats que estableixen criteris de com fer això. A més, el Fons Monetari Internacional té tècnics especialitzats en això al servei dels estats. I a més, a Europa hi tenim molta pràctica, perquè hi ha la pràctica de tots els estats que s'han independitzat, de bona gana i de mala gana. De bona gana, per exemple, Txèquia i Eslovàquia. Amb lluites i tensions, fa 20 i pico d'anys, 21, 22 ara ja, Eslovènia. Però hi ha gent especialitzada en aquest tema. Justament vaig tenir ocasió d'escoltar un dia la filla del que era ministre d'Interior d'Eslovènia, l'Anna Stanik, que va fer una conferència sobre aquest tema fa un temps aquí a Barcelona. Aquesta noia té un gabinet a Londres que es dedica a dret públic internacional, que és el que toca aquests temes. O sigui, s'han de repartir. Llavors, què passa aquí? Passa que Espanya deu, en aquests moments, l'equivalent al deute públic espanyol, és de l'ordre del 100% del PIB. És a dir, un milió de milions. I no ho deu a la banca espanyola, no. El 64% ho deu a la gent de fora.
Japó, per exemple, tenia un deute públic del 200% del PIB. El doble de l'espanyol. Però el 95% el devia la banca japonesa. És molt diferent, eh? Deure-ho en els de casa, en els fills, amb els que sigui, o en els amics. Que deure a un senyor que diria, se'ls diria, vinguin en polletes, però vostè pagui mal l'hora, eh? Que no estem per jugar. Miri el que està passant a Grècia. Eh? Aquesta és la realitat. Llavors, què passa aquí? Pues que, al final, Espanya voldrà que Catalunya assumeixi una part d'aquest deute. I també ho voldran els acreedors, la gent a la qual se li deu aquest deute. I quan s'asseguin en una taula a negociar, esperem, encara que costarà molt, segurament, eh? Aniran a soltar tot. Anem a veure com arreglem això. Llavors, hi ha un principi que es compleix sempre, i és que qui cobra les cotitzacions paga les pensions. Això és llei d'or a tot arreu, perquè si no ja em diran què les paga. Eh? És clar, els impostos poden cobrar una part, però el gros encara ho cobreixen les cotitzacions. Eh? Llavors, en aquest moment del repartiment d'actius i passius, o en qualsevol altre moment, d'una manera particular, el referit al tema de pensions, tindran de fer un pacte l'Estat espanyol i la futura Seguretat Social o l'Estat de Catalunya. Dirà, si vols que jo quedi una part d'aquest deute públic, hem de pactar una sèrie de coses. D'acord que tu deixaràs de cobrar les cotitzacions i ja pagaré jo les pensions, però cobraré les cotitzacions. I a partir d'aquell dia, l'Estat català ingressarà aquests diners legalment de comú acord amb l'Estat espanyol perquè no li queda vermell i pagarà les pensions. Per tant, el temps d'impàs serà zero. Pot ser zero, perquè en el moment que s'ha firmat comença a operar. I els empresaris què faran per liquidar les seves cotitzacions? El mateix que faran, eh? Jo me'n recordo que a les empreses que hi ha estat, hi ha la persona que prepara el que diuen els segures socials, vostès, això estic segur que vostès hi ha hagut algú que ha dit d'experiència, prepara els segures socials, prepara cada mes les llistes aquelles que s'han de fer, els papers de la seguretat social, te'n vas al banc, hola, bon dia, Joan, mira, em vinc a portar els segures socials d'aquest mes, ah, molt bé, plam, fur el sello, i au, adéu, t'ho carreguen en compte i s'ha acabat la història. El banc és després el que ingressa la compte que ho ha d'ingressar. Però l'empresari, el treballador rebrà el mateix compte que rep avui, el podrà rebre demà. I temps d'això, ara, el que passa és que s'haurà de negociar. Mentre no es negociï això, seguirà tinguent l'obligació de pagar les pensions el que rep les cotitzacions, en aquest cas l'Estat espanyol. Es diu moltes vegades, escolta, i si jo conec un, per exemple, pues que ha treballat tota la vida aquí a Barcelona, a Espanya, i escolta, tu s'ha jubilat i s'ha anat a viure a França. Escolta, se li paga igualment. Oh, és que era un tio que a més era marroquí, tu, fa molts anys que està aquí, no sé què. És igual, era un senyor que ha cotitzat, i per tant té dret a cobrar. O sigui, les pensions no tenen res a veure ni amb la nacionalitat de la persona ni en el lloc de residència. Tenen que veure si hi ha un pacte entre els dos estats per transferir-se aquest passiu que té actualment la Seguretat Social espanyola, que l'Estat de Catalunya li pot dir ja ho pagaré jo i com a contrapartida cobraré, lògicament, les cotitzacions. Per tant, sobre aquest punt, sàpiguen que això normalment s'ha fet així i, per tant, no hi ha cap problema respecte a això, perquè, esclar, no hi ha cap estat que cobri les cotitzacions i no pagui les pensions. Això és inconcebible, no s'ha produït mai, ni a Grècia en aquests últims temps, ni a Grècia. S'ha pogut pujar o més o menys, però pagar-se s'ha pagat. Això és molt important, jo crec, sobre aquest tema. I llavors dius, bueno, qui podria pagar millors pensions? L'Espanya o la Catalunya? I aquests dies trobem un senyor molt alt, de més de 2 metres,
Porteu corbata. Em sembla que havia, no sé, estava per allà al Maresme, al Guadalhorra, em sembla que estava. Que ens diu que Catalunya ha pogut pagar precisament aquest primer mig any les pensions perquè l'Estat li ha cedit tant. Escolteu, és d'una immoralitat horrorosa, això. Mireu, primera, la Tesoreria General de la Seguretat Social hem dit que ingressa les cotitzacions i paga les pensions. Ara, quan una persona deixa de treballar, què passa? Doncs mira, primera, que no paguen ja les seves cotitzacions. S'acaba aquí el tema? No. Aquesta persona, el millor, que no el company, doncs resulta que rep, perquè l'empresa ha fet quebre i ha volat tot, rep el millor doncs, diners del Fons de Garantia Salarial, del Fogassa, i té unes prestacions de les mútues. I cobra l'atur. Doncs escolteu, el que s'ha de fer és estudiar el fenomen treball, que és el que estem estudiant, i tenir-ho tot en compte. Hi ha algun qui ho ha fet. Ho ha fet una il·lustre alumna del doctor Mascolell, que s'ha doctorat a Harvard i fa 3 anys va fer aquest treball. És un treball simple. Va agafar dades de l'Institut d'Estudis Fiscals, que depèn del senyor Montoro, és l'únic que ho té perquè és qui ho elabora, i va agafar doncs, des del Fogassa, va agafar, esperin que els diré el tigre d'aquí, aquest treball, i és fàcil poder-ho saber. Diu, sistema de la Seguretat Social, Tresoreria General de la Seguretat Social, mútues d'accidents de treball, servei públic d'ocupació, que és l'atur, fons de garantia salarial, i mútues de funcionaris, Muface, Maguejo, ISFAS, totes aquestes entitats. I llavors, la noia aquesta, que és l'El Sertadi, va agafar i va dir, per una banda posaré Catalunya, per una banda posaré la resta d'Espanya. I va anar amb dades, va anar posant les dades estadístiques i va agafar un període llarg. Va agafar de l'any 96 fins al 2010, 16 anys. Que va dir, home, si agafes només anys bons o agafes només anys dolents, ostres, això aquí hi ha trampa, No, posem anys bons, per exemple, el 2005, el 2006, i posem anys dolents, el 2008, el 2009, el 2010, I així ja en tenim una mica de tot i veiem com es comporta la cosa. Però ho comptarem tot, O sigui, no ens mirarem només una coseta allà, no. Va agafar, va ajuntar-ho, després va actualitzar les dades, en el sentit que no va convertir-ho al poder adquisitiu d'ara, que és una qüestió tècnica, purament, i s'escandalitzaran dels números que li diré, però és així. Bé, Catalunya té un superàvit en 16 anys, de 24.000 milions, però és que Espanya té un dèficit de 82.000 milions. Si es compta, tot. I això... Això no hi ha qui ho discuteixi, perquè són números de l'Institut d'Estudis Fiscals. Qui vulgui aquest treball, com ho diguin, dona les adreces i els enviaré. Està a internet, És el treball aquest, que es diu Informe sobre les aportacions de Catalunya a la Seguretat Social. Està posat aquí i hi ha el comentari aquest. Però és que, a més, hi ha una altra cosa. Aquest treball permet analitzar els anys bons i els anys dolents. Van haver-hi uns quants anys que tant Catalunya com la resta d'Espanya van tenir un resultat bo. Aquests que deia els anys de bonança. Però els anys dolents, també Catalunya i també Espanya, van tenir números negatius. Van tenir números que eren de dèficit. Jo els hi podria llegir les dades d'aquests números, perquè les tinc aquí. Si un cas el que faré, si vostès m'ho permeten, serà llegir només un fragment, que és escrit per la doctora Núria Bosch, que és la catedràtica
d'Hisenda Pública de la Universitat de Barcelona i que ara està treballant com a successora a la presidència del Consell Assessor per la Transició Nacional. I diu el següent, diu, analitzem les dades dels últims anys, i diu, en el període 2006-2008, a Catalunya la diferència entre aquests ingressos i despeses va presentar un superàvit de 440 euros per habitant, és a dir, 440 al moment de vaques grasses, mentre que la resta de l'Estat va ser de 15 euros per càpita. O sigui, superàvit a Catalunya 440 euros, la resta d'Espanya 15. És cert, però, que el 2009 i el 2010 Catalunya experimenta un dèficit causat pels efectes de la crisi que dispara les prestacions d'atur, disminueix la quantia de les cotitzacions. Ara bé, també s'ha de dir que el dèficit de Catalunya en termes relatius és molt més reduït que el de la resta de l'Estat. Així, la mitjana catalana del dèficit del 2009 i del 2010 és de 225 euros per habitant, mentre que el de la resta de l'Estat arriba als 610 euros. O sigui, és el resultat dels anys bons i els anys dolents. O sigui, que no ens vinguin dient segons quines coses aquests senyors de tanta altura, i els seus amics, lògicament. Això és categòricament fals. Igual que diuen, os hemos entregado tanto. No, ens heu fet un crèdit amb els nostres diners que heu tret del dèficit fiscal. Punyetes. I a més us pagarem interessos. O sigui que cuidadit. Aquesta és la cosa. Però bé, i ara ens arribo a l'última fase, que és, ja, dir, i qui podria pagar millors pensions? Catalunya o la resta d'Espanya? Només dic una cosa. Tenim un PIB per càpita més alt, bastant més alt. Jo sempre crec que tira més fort un cotxe de 200 cavalls que un de 150. Bé, sense anar més lluny, Però, llavors dius, bueno, anem a analitzar-ho. Quins són els paràmetres que es donen una idea de si tira més o de si tira menys? I, per exemple, hi ha el que se diu la taxa d'activitat, que és la gent ocupada sobre la població activa. Per cada 100 persones, resulta que a Catalunya en tenim 62,71 i a Espanya en té 59,23. Això són dades recents, Cuidado, dades de la Seguretat Social Espanyola, Això no s'inventa ningú, Per tant, Catalunya té un 5,87 més que no pas Espanya. De moment ja tenim 5 puntets d'avantatge. Si mirem l'evolució de l'atur, he renunciat a posar aquí una gràfica perquè no es volia bé. Catalunya té uns índexs d'atur, que mentre Espanya té un 22, en números rodons, aquí hi ha un 20 en números rodons. Què vol dir? Un 10% menys d'atur. El passat no era d'atur, déu-n'hi-do. Ara hi ha una esperança molt gran. Quan un país té hisenda pròpia, com és el cas d'Euskadi i Navarra, l'atur d'Euskadi és el 16% i l'atur de Navarra és el 12%. O sigui que es poden gestionar les coses en el moment que un, si té un estat propi, no haurem de considerar-los. Després, si també el número de treballadors que cotitzen per jubilat. Bé, 2,54 a Catalunya, 2,48 a Espanya. És un 2,42% més. Després, és una menor taxa de dependència demogràfica. Bé, podríem entrar amb les evolucions de la tendència demogràfica. Nosaltres tenim una realitat demogràfica, algo millor, no excessivament millor, però sí algo millor que la resta d'Espanya. Per què? Perquè ha tingut molta migració i la migració és jove, normalment. La població que treballa, majoritàriament jove. Després, la taxa de reemplaçament, que té a veure molt amb la productivitat en funció del nivell tecnològic. A Catalunya podem estar, no diré orgullosos, sí, orgullosos, ho dic, orgullosos però sense fer el fanfarrón, del nivell tecnològic que hi ha.
tenim una investigació en determinats àmbits de primera línia mundial. Passen els fons europeus que ens arriben a través de l'Estat, Catalunya rep el 7% d'aquests recursos, amb un 16% de la població i un 20% del PIB. Ara, quan es va directament a la Unió Europea i s'obtenen per concurs sense intervenció de l'Estat, tenim el 40% d'Espanya. Cuidado, es pot estar francament content amb el tema aquest. Aquests paràmetres són els paràmetres que ens donen una visió, diguem, més fonamental de si estem en una millor o una pitjor situació respecte a Espanya. Cada un d'ells, per separat, són índexs no terriblement significatius, en el sentit de que sigui la diferència molt marcada. Però, acumulant diferències, arribem a una conclusió, però es pot afirmar sense problemes. A igualtat de condicions, amb el mateix esforç, les pensions que es podrien pagar a Catalunya són un 10% més altes que les que pot pagar a Espanya. Aquesta és la realitat. Llavors, tota aquesta por que ens estan fent, se'ls pot dir, però escolteu, què està dient? No veieu, home, és que si no es paguen amb cotitzacions, es pagaran amb impostos. No fa massa la Unió Europea es va adreçar al govern espanyol i els va fer una proposta molt en la línia del pensament actual. Els va dir, escolteu, baixeu la part empresarial de les cotitzacions, perquè ja sabeu que l'empresari paga un percentatge, i augmenteu l'IVA. És a dir, afavoriu els empresaris, en aquest sentit, i paralitzeu el consum. Per què? Home, perquè és el que volen és que estalviem. I l'estalvi és la diferència entre la producció i el consum. Llavors, esclar, si tu produeixes el mateix i consumeixes menys, doncs resulta que fas estalvi i automàticament els hi pots pagar amb ells amb més facilitat. Els empresaris, què passava? Home, els feien més competitius i a Espanya li interessa molt ser competitiva. Naturalment que sí. El que passa és que la competitivitat i les millores econòmiques, resulta que els anys bons han sigut en base a dos sectors, que han sigut la construcció i el turisme. Camarers i així posant totxo sobre totxo, anem malament. Aquí hi ha hagut el desinflar el logo, tota aquesta gent, fora. Baixada de cotitzacions, en fi, tot això que ja sabem, d'una manera clara. El futur del país no el podem estructurar sobre camarers i sobre gent que posi totxo sobre totxo. La construcció ha de tenir el pes que ha de tenir una economia, però no ha de tenir el pes que va tenir en aquells anys. Ara, hem de tenir allò que ens ha de donar valor afegit, allò que ha fet Suècia, allò que han fet els països avançats, que és coneixement, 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 i no que els xicots més ben formats se n'hagin d'anar a l'estranger. Aquesta és la realitat del que tenim nosaltres. Només voldria acabar diguent-los que la política de la por és l'argumentari de la indignitat. És una estafa. És una estafa a la gent que els hi paguem el sou. És la constatació d'un fracàs. No els hi queden més arguments. Només poden fer por. El període transitori hi haurà d'haver-hi pacte. Si no, hauran de pagar ells les pensions i cobraran les cotitzacions. Però desapareix. El tema del frau ja l'hem comentat. Jo només puc dir, m'he escrit aquí un petit resum, diu que la por no ens venci. Ara és el moment en què hem de decidir si oferim als nostres fills i nets la possibilitat de construir una societat millor i ser amos del seu destí. Us proposem que fins i tot a costa de dificultats i tensions que representarà el procés cap al nou estat per a Catalunya, tinguem la lucidesa i el coratge suficient per oferir generosament la nostra aportació al procés que ens ha de conduir a un país on els seus ciutadans, tots els que vulguin treballar a Catalunya, puguin edificar lliurement el seu futur
en convivència respectuosa amb tots els pobles i cultures. Gràcies. Ara el que farem és un torn de preguntes. Qui vulgui fer alguna pregunta ja ho sap. No hi ha ningú? No l'estrany, eh? Normalment això no passa, eh? No correspon a pensions, eh? I avui parlem de pensions. Però jo li contestaré, jo li contestaré. Avui el senyor Rajoy ha fet una declaració, eh? Que sí, que l'ha fet, eh? Avui el senyor Rajoy ha fet una declaració que diguin poques coses, n'ha dit moltes. Sí, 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 ha estat molt eloqüent. Bé, l'he seguit perquè creguin que fa goig sentir-lo. Bé, hi ha una qüestió més clara, és el tema de la nacionalitat. Jo crec que una de les persones, no crec, no, n'estic segur, que una de les persones més enteses que tenim sobre aquest tema és un advocat, que és el senyor Eduard Segarra. És professor de SADE, es dedica a temes de nacionalitat professionalment, eh? I és el responsable d'aquest tema en un gabinet de primera categoria de Barcelona, de molt primera categoria, permeti'm que no digui el nom. I diu una cosa, ell diu, hem de tenir, ens convé bé, siguin pragmàtics, eh? Això tonteries? No tonteries, però són una cosa que algú diria que són tonteries, però res, igual, la doble nacionalitat. El que vulgui ser espanyol, es considera espanyol. Que vulgui ser català, però jo aconsello la doble nacionalitat. Per què? Perquè ell afirmava allò que no sap el senyor Rajoy. I és que ells no es poden treure. És un dret, és un fur. És el reconeixement d'un dret que no es pot treure. Per què? Perquè la mateixa Constitució, en el capítol 11, crec que és, diu que tota persona nascuda a Espanya té dret a fer la ciutat i que no se li pot treure. Com a conseqüència de ser espanyol, si Espanya és membre de la Unió Europea, som membres de la Unió Europea i tenem els drets civils dels ciutadans de la Unió Europea. Perquè, esclar, quan era només Comunitat Econòmica Europea, que era una unió econòmica, comunitat econòmica, el que estava en joc era temes d'economia. Però a partir del Tractat de Lisboa es va produir el canvi de Comunitat Econòmica Europea a Unió Europea. I a partir d'aquell dia, era un Parlament i els ciutadans vam votar. Per tant, se'ns reconeix un dret de ciutadania. El dret de ciutadania, una de les manifestacions que té, és el vot. Llavors, la resposta meva és, sigui espanyol, si us vols sentir, però bé. I respecte a l'altre tema, hi ha una qüestió que és clara. Si aquest senyor viu aquí, resideix aquí, ha de complir la llei d'aquí. Llavors, les pensions les cobrarà d'aquí i les cotitzacions que facin els seus fills aniran a parar a l'estat català. De la mateixa manera que un català que estigui fora d'Espanya i que no vulgui sentir els espanyols, escolta, deixi d'estar vostè qui paga i cobra després, ja s'acaba la història. Els que només volen podran ser espanyols. Sí, sí, podran ser, però les pensions les pagaran, eh? Sí, sí, podran.
No, no. Nosaltres les pensions els hi pagarem, però cuidar els fills d'aquests senyors pagaran les cotitzacions aquí, eh? Sí, el que cobra... No, amb llei no. Amb llei no. Ara, si no hi ha pacte d'estat entre l'estat espanyol i l'estat català, el que té l'obligació de pagar les pensions és l'estat espanyol. I els invito a llegir les declaracions que va fer fa encara no una setmana el professor Mascolell. És transparent, com sempre. Em sap molt greu. La prova és que no hi ha ningú que s'atreveixi a plantar-li cara, eh? Ni el Borrell, ni cap d'aquests, eh? Ningú s'atreveix, perquè saben que sortiríem malparats. Bé, sí, és així, eh? Ara, si hi ha aquest tracte, llavors el tracte s'ha de complir, eh? És aquesta. Què més? Cada mes ha d'anar a fer la fe de vida, suposo que és el banc a firmar conforme és viu. És això? No, el que li estan dient és una altra cosa, que el que cobra quasi que aniria per morir-se, pel que vostè diu. Vull pensar, no vull fer broma perquè no és per fer la broma, eh? Però hi ha una qüestió que sí que es fa molt, i que vostès ho saben, que és, sobretot en persones de certa edat, eh? Jo ho visc a la família, doncs de tant en tant has d'anar al banc amb una testificació que aquella persona segueix viva, eh? Perquè pugui cobrar la seva pensió. A partir de certa edat és bastant freqüent, això. Alguna pregunta més, aviam? Hola, bona tarda. La meva pregunta és, imagineu-nos una persona que ha cotitzat tota la vida a Espanya, i ara se'n va a viure a França, dissabte. Fem el pas cap a la independència, la seva jubilació d'on la cobrarà? Contesto immediatament. Sí, mira. Quan una persona fa un fet que té contingut jurídic, per exemple, ara posaré alguna cosa que no té res a veure amb el que estem parlant, eh?
però és per entendre'ns. Una persona fa un robatori, i el fa avui. I la setmana que ve o el mes que ve es modifica el Codi Penal. I se li han fet una demanda per al penal. Quin codi s'aplica? El vigent avui o el del mes que ve? S'aplica el del moment, el que hi havia vigent en el moment en què allà. Excepte que el nou codi sigui més beneficiós per la persona que és acusada. Llavors, en aquest cas, què passaria? Pues que com que la proclamació de la independència no s'haurà fet i no s'haurà firmat el pacte entre estats, això que deien del repartiment d'actius i passius, el pacte entre estats, que et quedes la rentadora i em quedo el televisor, doncs, quina és la llei vigent? La llei vigent és la llei d'avui. Pues senyors, la llei d'avui, aquest senyor és un senyor que vostè té l'obligació de pagar-li la d'allò en el moment en què es jubila. No tant és Madrid, en aquest cas, evidentment. Tots jubilats cap a França. Algú ha pensat, sí. Hi ha una. Vine cap aquí, perquè això no arriba, Em volia preguntar una cosa que... perquè m'ho expliqui. Primera qüestió, els jubilats, quan cotitzem i ens descompten i tenim els nostres descomptes, tenim uns descomptes sobre les rentes de treball, IRPF. A jubilacions no ho són rentes de treball. Per tant, jo personalment no considero lògic que se't faci aquest descompte. Segona qüestió, ha parlat que una de les qüestions socials que funcionen en alguns països d'Europa i em sembla molt lògic seria que les jubilacions poguessin pagar o una part d'aquestes jubilacions amb els impostos que s'ingressen en l'estat, sigui espanyol o sigui l'estat català. Per exemple, una de les qüestions que també ha parlat és la qüestió del frau de l'IVA i de més. Se suposa, o jo vull suposar, i ho tinc entès així, que estem pagant un 21% de IVA perquè hi ha aquest més d'un 20% de frau i que la Comunitat Europea, la Unió Europea, va obligar l'estat espanyol a passar del 18% al 21%. Si aquí en gestionéssim, eliminéssim tot aquest frau, aquells moments que hi ha a Europa, per exemple, Suècia, ha parlat de Suècia, que em sembla que és un 2% l'índex de frau que hi ha, és un 2%. És molt bé. Evidentment, no ens faria falta ni pujar l'IVA, probablement el podríem baixar, i treure una part de les pensions fent aportacions del que s'ingressa amb l'IVA. Això vull fer una altra cosa. En aquest cas, l'IVA, les pensions, amb aquesta aportació de l'IVA, la pagarien des dels nens que se'n van a comprar jutges fins tots els turistes que venen a passar l'estiu a la Costa Brava, a la Vall d'Aran o allà on sigui. Em sembla que encara la cosa podria ser més rendible en aquest sentit i que la tindríem les pensions més assegurades. I després volia fer un altre comentari. Jo tinc una nota aquí que ha dit avui el senyor Rajoy, ja que heu comentat alguna cosa que ha dit. Para legalizar cosas ilegales no me valen ni votos ni escaños. Em sembla que això té un nom, no reconèixer el vot de la gent. Molt bé. Quasi que començaria pel final. Després de dir això, només cal dir aplausos unànimes. O sigui, es defineix sol. Molt bé. Estic molt d'acord amb moltes afirmacions que vostè ha fet, efectivament. Per exemple, l'IVA. L'IVA és un impost que paga el consumidor final. O sigui, el que va al restaurant, posa un IVA, és el que paga tots els IVAs, tots els valors afegits, fins al moment que li posen el plat a taula. Perquè els empresaris, suposo que hi ha un empresari aquí, una persona que tingui empresa, o que toqui tot això, no? Bueno, però ja els dic jo. L'empresari, quan fa la declaració d'IVA, hi ha el que se'n diu l'IVA suportat,
i l'altre que és l'IVA repercutint, i això no té el seu empresari, eh? Però volia perquè ho expliqués ell. Bé, l'IVA suportat què és? Quan jo rebo factures, em fan pagar tant d'IVA, jo ho he de pagar i pago aquest impost. I l'IVA repercutit què és? Quan jo facturo i poso l'IVA, la suma de tot això és l'IVA repercutit. I llavors jo liquido per la diferència, com fa aquest senyor, que fa així, liquides per la diferència. Bé, i això es va acumulant. Qui és? O sigui, per tant, jo, l'IVA que jo he pagat en aquests senyors en el moment de la factura, me'l cobro en el moment que liquido. Ara aquí és on ja no pot facturar ningú el que es menja el bistec, sol al restaurant. Llavors, què és l'IVA? És un impost al consum de béns i de serveis. Per tant, el que paga és l'últim consumidor. Estic totalment d'acord amb vostè quan diu que paga des del nen que es compra una piruleta fins al turista que ve aquí i fa consum en els hotels i en els restaurants i allà on sigui. Això és veritat. El que no recordo va saber ha sigut la primera pregunta. Perdó? Sí, sí, és veritat. Perdó, gràcies. L'IRPF és un impost. Imposa la renta de les persones físiques, rentes del capital i rentes del treball. Rentes del treball i rentes del capital. Llavors, les cotitzacions, en la teoria fiscal, es diuen cotitzacions perquè tenen un caràcter diferent. Són unes despeses que serveixen, se'ls van parir per atendre les pensions i que es va agafar com a paràmetre les hores home. Si una empresa té 50.000 hores, home, paga, perquè és clar, cadascú fa tantes hores al mes, no tant té tantes persones. Doncs mira, tu toca tant, i llavors les parts de cotització són les que són i els ingressos són els que són. I amb això, en aquells anys, hi havia molta gent treballant, però per allò que he explicat abans, doncs resulta que s'ingressava molts diners, tants diners que fins l'any 2009 van tenir més entrades que sortides, i vam arribar als 64.000 milions d'euros. Ara, què ha passat després? Tot el que ja sabem i que us he comentat. Llavors, entrem en el que també vostè deia, i és que al final el que s'haurà de fer és, i coincidim, i ho saben perquè els he dit, que s'haurà de pensar en pagar les pensions amb impostos, senzillament. S'haurà de pagar impostos com ho està fent Dinamarca, per exemple. I l'important que és, llavors, però escolti, crear molta riquesa i que es puguin pagar molts impostos. Això és allò que el ric que es queixa i que diu, escolta, és que he tingut de pagar tant a Hisenda. I el pobre home que se l'escolta diu, a mi m'agradaria poder-ho fer. És així, val més que puguem pagar molt a Hisenda, ara que no hi hagi frau, i el frau és impressionant. No sé si t'he contestat. Clarament no, jo ho he intuït, però... No, desdiu el que no. No, perquè el que he dit és... Nosaltres cobrem pensió. Sí. Això no és una renda del treball. Ah, no, és que ningú diu que sigui una renda del treball. Perquè hem de pagar... Perquè ens han de descomptar i hem de fer una renda del treball. Perquè és un impost. O sigui, el que és impost sobre el treball és l'IRPF. L'altre no és per una renda del treball. És per l'adquisició d'un dret que tu exerciràs el dia que et jubilis. L'IRPF són les persones físiques, evidentment, però aquestes persones, perdona, és que em sembla que no ho he entès, i corregiu-me, gràcies. I llavors és igual que treballi que no treballi. Ah, no, no, esclar, perquè tu cotitzes, però no només pel fet d'haver treballat, no cotitzes, perdó, pagues impost a l'IRPF com a conseqüència de dues coses, rentes del treball o rentes del capital. Per exemple, un rentista que té finques ha de fer IRPF. Del treball no, no en té, perquè és un rentista, ara té rentes de capital i paga per això. Llavors, això sí, la jubilació sí, efectivament. Llavors, aquí hi ha bé tota una teoria que s'ha dit que els jubilats l'haurien de pagar. Jo amb això parlarem, si vol, un altre dia, perquè jo discrepo d'això. O sigui,
La realitat és aquesta. Ara, la part que paguem de cotitzacions, el que estem fent és comprar el dret a poder portar a terme el pacte que fem amb l'Estat, cada un de nosaltres, de que quan ens jubilarem, cobrirem una pensió. Què més? Sí, respecte a això que comentava, aquest dèficit entre ingressos i despeses que hi ha a la Seguretat Social, que diversos catedràtics de les universitats espanyoles han alertat, el propi senyor Linde, del Banc Central, també, bueno, una persona també, però possiblement me la podria haver guardat perquè és una mica innombrable. No? Això que parla vostè de la possible aportació via impostos, s'està tractant. És important saber-ho. Sí, no, no hi ha no sé si ho diria. Miri, dia 28 d'agost, si els dic jo, el PP proposa pagar sancions amb impostos. Titular, es veu el senyor Montoro, i el PP proposa pagar les pensions amb impostos. Montoro vol que la pròxima legislatura no es financiï només amb la Seguretat Social, és a dir, amb les cotitzacions. O sigui, 26 d'agost d'aquest any. Ara, això, sí, això és que no hi ha cap més remei, sap? Ja, l'Estat ja paga les pensions no contributives. Les contributives són les de la gent que hem cotitzat, més les de viudetat i les d'orfenesa. I les altres són les no contributives, les de la gent que no ha cotitzat durant uns anys i té una pensió mínima i tot això, això es paga amb impostos ja. I actualment, fins i tot les d'orfenesa i les de viudetat, es parla, que és això que diu el Montoro, de pagar-se també amb impostos. És a dir, anem caminant cap a la via de pagar la gent. Què vol dir això? Que totes aquelles estils de pensament dels senyors del Pacto de Toledo, que ho anunciaven, deien, també es podria pagar amb impostos, però deien la boca petita i amb un ramonet. Per què? Perquè darrere, senyors, hi ha les pressions dels grans grups financers que els interessa molt. Fer-se amb tot l'estalvi aquest durant un llarg termini i mentre tot paguen una misèria d'interès o de ràdio, ells treuen un bon profit. Esclar, vostès només facin una cosa, hi ha un treball que va fer un conegut professor, molt conegut, que és el professor Argandoña, de l'IES, primera línia. Però esclar, ho ha fet per una fundació d'un grup financer i bueno, ha fet un treball sobre el futur de les pensions. Escolti, tot és per la via del sistema neoliberal, Però esclar, és que l'ha fet per aquesta gent. Llavors, aquest pensament, això a mi m'ha estranyat, no puc negar-ho, que el senyor Montoro faci aquesta afirmació, perquè ho ubico més amb la línia neoliberal. Però a mi em sembla que li ha passat una cosa, i és que li ha agafat el toro. L'ha agafat el toro. I llavors no té cap més remei que anar per aquí, perquè si no, no es paguen. I aquesta és la realitat, com avui el senyor Rajoy que li ha agafat el toro. Senyor Montoro de l'Estat espanyol no hi estic d'acord amb això. Perquè hi ha un frau de més d'un 20%.
Aleshores, aquí carregaran en realitat aquests impostos per pagar les pensions? En els que es tenen controlat sempre. No ho dubti. Estarem pagant en lloc d'un 21% d'IVA, un 24 o 25%, perquè amb un 2% d'IVA, jo tinc els números calculats, no n'hi ha prou per pagar les pensions de la gent. Cal la independència, si no cal que tu... I això està clar. Però estan enganyant hasta els espanyols. Bueno, tu, això... Ja fa temps, eh? Jo li voldria dir només una cosa. Jo no he dit mai que això sigui just. Jo li he dit el que diu el senyor Montoro. No li he dit res més. Ara, que és evident que mentre hi hagi aquest frau, els paguen són els paganos, això està clar. Ara jo els hi faig una pregunta només. Ens diuen que tindrem totes les malediccions segudes i per haver amb la gent que vivim i treballem a Catalunya, oi que sí? Quin respecte tenen pels immigrants i per aquesta gent que se senten tan espanyols que viuen a Catalunya? Quan per ells tirar endavant els someten també a aquestes privacions i a aquestes maledicions. Quin respecte tenen? Quin respecte tenen quan diuen les bajanades que estan dient? Quin respecte els hi hem de tenir? No se'l mereixen gaire, eh? Només això. No, estic d'acord amb vostè, totalment. Bueno, anem tancant, no? Potser?